La producció integrada és un sistema de producció d'aliments d'alta qualitat respectuosa amb el medi ambient i la salut del consumidor. Un dels aspectes principals és la protecció de la biodiversitat. Les seves normes tècniques ens indiquen una sèrie d'opcions ecològiques per a fomentar i conservar un entorn natural i equilibrat d'explotació agrària, amb un ecosistema de plantes i animals diversificats. Algunes de les opcions que es duen a terme són mantenir una coberta vegetal, establir una àrea de compensació ecològica, establir refugis artificials per als ocells, insectes, entre d'altres. Avui ens trobem a les empreses Costa Brava Fruticultors, Girona Fruits i Frutícola Empordà i Profruit Girona, que produeixen i comercialitzen poma tot l'any i pera, préssec i nectarina primavera i estiu. Les finques d'aquestes explotacions es troben a les comarques del Gironès i Baix Empordà, on produeixen aquests productes sota la norma tècnica de la producció integrada, aconseguint un producte d'alta qualitat. La producció integrada també regula el procés de fertilització, obligant a realitzar anàlisis de sòls, aigua i fulla que permeten interrelacionar les necessitats de la planta amb la disponibilitat d'elements i ajustar les aportacions de fertilitzants. D'aquesta manera s'optimitzen les produccions, s'abarateixen els costos i s'eviten contaminacions del sòl i de l'aigua. L'optimització de l'aigua de reg, les operacions de cultiu determinades i controlades i la realització de tractaments únicament quan siguin necessaris són també prioritats en aquest sistema de producció. Tots aquests processos queden reflectits en el quadern d'explotació, on s'anoten totes les actuacions que s'han realitzat sobre el cultiu. Aquests quaderns estan supervisats d'acord amb la legislació per un tècnic que assessora en tot moment el productor en tots els aspectes agronòmics. La traçabilitat des de la parcel·la d'origen fins al consumidor final és també una obligació que queda garantida amb el quadern d'explotació. Tot el compliment de la norma tècnica per part dels productors és garantit mitjançant el control i la certificació per part de l'entitat externa A+, que amb una tecnologia punta s'encarrega de fer els anàlisis i controls que requereix la norma tècnica, així com la visita a les finques anualment. A+, entitat acreditada en el compliment de la norma europea del control i la certificació EN 45011, dona garantia al consumidor que els nostres productes són de qualitat certificada.